Hola, sóc en Xavi Bou. Participo al Barcelona Dibuixa d'enguany al Museu de Ciències Naturals de Barcelona. En el taller dibuixem el moviment del vol de les aus. Els últims anys m'he dedicat a mostrar aquesta bellesa oculta del vol de les aus a través d'enregistrar seqüències de vídeo i mostrar-les en una sola imatge. D'aquesta forma ens apareixen els diferents tipus de vol, com els vols circulars de les cigonyes, els vols erràtics dels falciots en busca d'aliment al cel, o, per exemple, els vols en núvols dels estornells. El que havíem pensat en aquest taller és que seria interessant deixar portar la mà resseguint aquests diferents tipus de vols i entre tots i totes fer un mural col·laboratiu sobre una gran vidriera que tindríem en el Museu de Ciències Naturals. Aquest no seria ni el format ni l'escala, però perquè ens fem una idea, tractaria d'això. És un tipus de taller que no requereix cap tipus de coneixement tècnic. Aquest seria una mica el resultat, però una altra escala és sobre una vidrera. Així que vine, si vols passar una jornada, saber una mica més sobre el vol de les aus i deixem-te'l portar pel seu moviment.